que està de fes, inaugura el Passeig de les Estrelles amb el Futbol Club Barcelona i Ronaldinho. Segons informa Vilapress, el passat dissabte, el 22 de juny, es va inaugurar el Passeig de les Estrelles. Sí. Les tres primeres estrelles van ser per l'Ajuntament de Castelldefels, que dius. Després va ser pel Futbol Club Barcelona i per Ronaldinho, que va, quan va jugar al Barça, va viure... I a Castelldefels el coneixien. Molt. Era tant, un ciutadà d'aquests que es deixaven veure. El tiburón, com a representatiu del Barça, va anar al president Laporta, que també que es veu que de petit... Diu que sí, ell, la seva família havia estat molt lligada a Castelldefels, perquè ells de petit anaven allà... D'acord, sí, de petit, Es van fer una sèrie de declaracions, molt maques totes, però vaig a detenir amb les declaracions de l'alcalde de Castelldefels, el Manu Reyes. A veure què us sembla, eh? Diu, Castelldefels és la casa donde duermen las estrellas. Queremos que se convierta en el Hollywood del sur d'Europa. Carai. Perquè fos el Hollywood del sud d'Europa, primer s'haurien de gravar moltes pel·lícules allà. Allà al ratpenat s'hauria de veure Castelldefels en gran. Allà, quan comença una mica el Garraf... Allà. Castelldefels. Clar, el problema és que potser enganxem la casa d'algun jugador al Barça i li molesta. Però també diu que Castelldefels és la casa donde duermen las estrellas. Sí, això té el seu què. A veure, jo, Amadeu, jo m'estimo molt Castelldefels, jo vaig molt sovint a Castelldefels, m'agrada molt Castelldefels, però dir a Castelldefels que és la casa donde duermen las estrellas, potser, solament potser, i és la meva opinió, I tant. Potser és una mica agafat per pinces. Per què no van celebrar, això, de les estrelles? Per què no van celebrar aquesta posada en funcionament del passeig amb les estrelles? Per què no van celebrar per la nit, Amadeu? Si és la casa de les estrelles. Potser a la porta i Ronaldinho, precisament de nit, no haguessin anat a dormir?